Aquestes imatges es tornaran a repetir una revetlla de Sant Joan més. Els equips de neteja tenen especial cura de l'espai públic després de la celebració de la nit més curta de l'any, on milers de persones la gaudeixen a carrers, places, parcs i platges de la nostra ciutat. L'Ajuntament ja té preparat el dispositiu específic amb més de 460 operaris durant tot el cap de setmana. 300 d'aquests i 50 vehicles, a més de personal tècnic i de suport, concentraran els esforços en recuperar la netedat de les platges. Un dispositiu que ja es desplegarà la nit de diumenge a dilluns, en coordinació amb la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. A les 6 del matí es desallotjarà tot el litoral barceloní per optimitzar la feina dels diferents equips de neteja. Tot perquè a les 10 del matí estiguin a punt per als banyistes i visitants. L'any passat, unes 70.000 persones van gaudir de la revetlla a les platges barcelonines. I per minimitzar els residus generats al llarg de la celebració, també s'instal·laran 500 papereres de cartró i més de 80 contenidors addicionals. Estem preparats per donar resposta, doncs, a les situacions que puguin crear durant la revetlla de Sant Joan. L'any passat va funcionar molt bé, per tant, quan una cosa funciona bé, doncs, el que es tracta és de repetir-ho, de consolidar-ho. Un Sant Joan més, TMB donarà servei de metro tota la nit, de manera que haurà funcionat 67 hores sense interrupció, comptant dues nits de servei continuat dissabte i la revetlla, i fins a les 12 de la nit del dilluns.